Hola, nens i nenes de primer i segon, com esteu? Espero que aquests dies estigueu jugant molt amb la família, amb les vostres joguines, però avui també us porto una activitat musical perquè pugueu treballar una mica. Necessiteu dues culleres de plàstic, que poder ser, i si no, les de la cuina també ens iran bé. Una cinta d'enganxar, que la meva és així, és musical, i un paper normal. El meu està una mica doblegat, però ara veureu per què. Mireu. Primer de tot, agafeu el paper, el poseu així dret i el doblegueu per la meitat. D'acord? Ens queda així. Un cop fet això, el tornem a doblegar per la meitat. I amb aquest paper d'aquí, hem de fer un xurro. Ha de ser com un dit, d'acord? Per tant, comencem a doblegar per aquí. I dobleguem, dobleguem, dobleguem. Mireu. Més o menys així és. Ens queda un xurro, que jo ja el tinc fet aquí, i enganxat amb la cinta d'enganxar. Ho veieu? Mireu, així, en forma de dit. Un cop hem fet això, hem d'agafar les dues culleres, una cullera aquí i una cullera aquí, i deixar sobretot que no es toquin les culleres. A veure si ho faig bé. Deixar que quedi un espai, veieu? Perquè puguin xocar. I un cop fet això, agafem la cinta i ho enrotllem. Mireu, és molt important que quedi aquest forat d'aquí al mig perquè les culleres puguin xocar i perquè sobretot estigui molt ben enganxat d'aquí. D'acord? Veureu per què. És un instrument que sona així. Pot sonar rebotant amb la mà o fent-ho rebotar amb la cama, i fins i tot quan toca amb els dits aquests aquí, mireu així. És important que els dits estiguin amb força, que no estiguin així adormits, que estiguin ben desperts. Vale? I us ensenyo la cançó, mireu, la primera part diu tumba i tumba i tumba i tumba i tumba i tumba i tumba i... Agafarem la cullera i farem tumbai, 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 tumbai. I tornem a repetir. Tumbai, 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 tumbai. La segona part de la cançó diu doin, ding, don, diri, diri, don, diri, diri, don, don. Doin, ding, don, diri, diri, don, diri, diri, don, don. La tercera part diu tra-la-ra-la-la, tra-la-ra-la-la, tra-la-ra-la-la. Tornem a començar. Mireu, amb aquestes tres parts les ajuntarem i farem una cançó que l'acompanyarem amb aquesta cançó. Ai, amb aquest instrument, perdoneu. Diu tumbai, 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 doin, din, don, diri, diri, don, diri, diri, don, don, doin, din, don, diri, diri, don, diri, diri, don, don, tra-la-ra-la-la. Tumbai, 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 tumbai. Doin, din, don, diri, diri, don, diri, diri, don, don. Doin, din, don, diri, diri, don, diri, diri, don, don. Tra-la-ra-la-la, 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 tra-la. Tra-la-ra-la-la, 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 tra-la. Molt bé! Espero que us hagi agradat molt, que l'hagueu après superbé i ens veiem ben aviat a través d'aquests vídeos musicals i us envio un super petó i una forta abraçada. Adeu!